Bona nit a tothom i gràcies per la vostra assistència. Avui ens trobem a les portes d'uns nous comicis, on es decidirà quin és el futur del nostre país. Els liberals d'Andorra ens presentem amb la voluntat de recuperar la confiança d'uns ciutadans que esteu cansats de veure com perdeu qualitat en els serveis públics. Uns ciutadans que us desperteu cada dia amb una llei sortida de la butxaca i sense cap eficàcia. L'Antoni Riba i l'Eric Bartolomé us explicaran què proposen els liberals per Andorra i per Ordino. Permeteu-me que us digui que ells, tots els membres del partit i la llista nacional, hem treballat de valent per presentar-vos unes propostes fruit del compromís, la reflexió i la responsabilitat. Quan em vaig decidir a acceptar la proposta dels meus amics i companys de formar part d'aquest equip i de formar part d'aquest projecte, ho vaig fer a partir d'una reflexió relativament senzilla. Em vaig fer una pregunta, una sèrie de preguntes, com són? Què ha passat amb aquests darrers 4 anys? Quina conclusió em trauries? Quin és el fet destacable que podeu recordar? Cap a on anem? I la veritat és que davant dels dubtes que em van generar aquestes preguntes vaig tenir molt clar el que havia de fer. I va ser el punt detonant que em va ajudar a decidir. No tenia resposta per totes aquestes preguntes tan senzilles aparentment. I va ser el que em va impulsar de forma natural a acceptar aquest repte de fer aquest camí amb els meus companys. Un projecte renascut de les seves cendres, és cert, però amb gent experimentada i jove a la vegada, i gent que és capaç de generar il·lusió, que és el que jo crec que ens ha faltat a tots plegats durant aquests 4 anys. A nivell turisme, he comentat el tema de la descentralització. Jo mateix, personalment, pateixo cada dia més per aconseguir omplir el meu negoci. Fan operacions molt grans, de molts milions, com el Cirque du Soleil, que em semblen molt correctes i molt dignes, però sembla que només serveix per omplir el que són els hotels, els comerços del centre. Per tant, no retallarem en despesa turística, al revés, jo crec que s'ha d'invertir encara més, és un país que viu d'això i per tant hem d'anar-hi fort, vull dir, és necessari pel creixement, però totes les parròquies d'Andorra tenen dret a viure. Hem d'aconseguir que hi hagi petites, hem d'ajudar a que hi hagi tots aquests petits promotors d'activitats turístiques, de muntanya, de ciclisme, qualsevol cosa, si és relacionada amb deport, si és relacionada amb cultura, qualsevol cosa, els hem de potenciar. Hem de deixar de fer grans inversions que ens poden donar una mica de renom, però que al país no ens dona realment un benefici. Espero que vosaltres també ens hagueu cregut, que no us penseu que les paraules es emporten el vent, i us vull convidar que el pròxim dia 1 de març, davant de les papeletes de tots els partits, us ho penseu bé, i mireu realment la gent que són sensata i la gent que us ha donat millor feeling, no? Que ha tingut millors sensacions amb vosaltres. Per nosaltres, Andorra està viva, Ordino està viu, i per aquest motiu us demanem el vot el proper dia 1 de març. El doneu a la territorial a Josep Pintat i a Antoni Riba i a Eric Bartolomé a la territorial. Espero que us hagi donat confiança i que hagueu tingut la mateixa sensació que jo. Moltes gràcies.